En aquest videotutorial us ensenyaré com podeu descarregar i instal·lar una font que us agradi per tenir-la disponible en qualsevol programa del vostre ordinador. El primer que heu de fer és descarregar-la per internet. Aquí teniu una pàgina de font.com que en té moltíssimes que podeu descarregar. Llavors busqueu, aquí teniu un cercador per tipus. Jo ara he entrat aquí a l'apartat de cal·ligrafia, però podeu entrar a Sant Valentín, a Nadal, a Halloween, a nens, el que sigui, qualsevol cosa. I llavors podeu venir aquí on hi diu descarregar. Una vegada entreu aquí, doncs es descarregui un fitxer zip, fem clic a guardar i una vegada estem aquí en el guardat podem anar a veure què hi ha en el nostre arxiu zip. Venim aquí i l'extraiem, extraiem els fitxers, fem acceptar i aquí els tenim, a la carpeta de descàrregues, veieu, la Beautiful Butterfly, la tenim aquí. Podeu trobar-vos que dins tingueu aquest fitxer, aquest és el normal que hi ha d'haver per poder instal·lar, que si l'obrim ens surt aquí una mostra, sempre és la mateixa frase, aquesta, i així ens veureu com us queda amb aquesta frase. I llavors, una vegada ho teniu aquí, simplement hem de fer clic a instal·lar i ja ens funcionaria. Venim aquí a instal·lar i ara m'hauria instal·lat aquesta font, simplement, ja està instal·lada. Ja si obro el LibreOffice, obro l'Inkscape, obro qualsevol programa, jo ja tinc una font que es diu Beautiful Butterfly, que la puc fer servir i que escriu d'aquesta manera. De vegades us podeu trobar que no acaba de funcionar. Per exemple, si ens descarreguéssim aquesta de l'Office Story, veieu que aquí només hi ha una imatge, llavors aquesta no em funciona. Aquesta no la puc instal·lar. Doncs en heu de buscar una altra, simplement. Si no tenen el fitxer aquest, OTF, que és el que serveix per instal·lar les fonts, doncs no la podreu instal·lar. Llavors, una vegada instal·lat, ja us dic, vosaltres ara ja podeu anar a obrir, per exemple, l'Inkscape o podeu anar a obrir el LibreOffice, el programa que sigui, i teniu la font disponible per fer servir. De vegades no s'ordenen ben bé per ordre alfabètic, ho dic perquè si la busqueu és possible que tingueu algun problema, que estiguin a baix de tot o dalt de tot, però, a veure, posem per escriure perquè ho comproveu. Veieu, aquesta Lovecraft és una que em vaig descarregar, però es va ficar a baix de tot, i ara la Beautiful hauria d'estar a la B, Beautiful Butterfly, veieu, la tinc aquí. Si jo vull escriure amb aquesta, doncs l'Esis ens fica els cops. Puc escriure amb aquesta. Per tant, això és tot.